Càritas celebra els 50 anys de la seva història, uns anys que ens han portat a fer una tasca realment molt necessària, per desgràcia, que l'hem fet amb l'aportació de moltes persones d'una manera moltes vegades anònima, i que gràcies a l'esforç de tantes persones, de grans voluntaris i professionals, hem arribat a on hem arribat. Jo vaig començar a Càritas Diocesana a l'any 1966 a través de tot un programa de colònies i casals d'estiu. Cal tenir en compte que estàvem en els anys 60 i, per tant, arribava una gran quantitat d'immigrants, bàsicament provinents d'Andalusia i d'Extremadura, a tot Catalunya, i Girona no n'era una excepció. Aleshores, arribaven famílies senceres, mancades de tot, de vivenda, de recursos, de drets de tot tipus, amb unes taxes d'analfabetisme molt altes. Per tant, de feina per fer n'hi havia molta. Va ser la primera institució que va incorporar alguna persona, per dir-ho així, el que és l'assistenta social, que ningú sabia el que era. Serveis de Càritas professionalitzats, amb treballadors socials. En aquest cas vam començar la Neus Fort i jo, però això també és un patró que es va repetint progressivament a Blanes, es va repetint a Figueres, es va repetint a Anglès, potser una mica també a Olot. Ajudaven la gent que no tenia recursos. I llavors venien allà a la parròquia, jo recordo, venien a la parròquia uns dies a la setmana i unes hores venia la gent a buscar ajuda americana. Donaven llet de pols, diverses coses. Es repartia menjar i nosaltres el que fèiem era un treball una mica més promocional i vam canviar una mica tot l'enfoc. D'acollir, acompanyar les persones i sobretot a promocionar-les. Va ser fonamental a l'hora de replantejar què és Càritas i l'acció de Càritas a finals dels 70, no? Calderón, em sembla que era president, ara que ho recordo, amb una gran militància, no? Sense recursos, no? Intentant treballar i fer entendre que les Càritas havien d'anar cap a la promoció de la persona, i això ja és dels 70, no? I es busca amb l'ajuda de professionals que aquestes persones que estan mancades de tot es converteixin una mica en els protagonistes de la búsqueda o la resolució dels seus conflictes. Les associacions de veïns era el mitjà que permetia veure de les necessitats que hi havia a cada barriada en concret i poder intentar resoldre aquelles problemàtiques. Per exemple, aigua, asfaltats als carrers, llum. I recordo que ja han començat, per exemple, a atendre les persones, buscar la gent, per exemple, i després també el tema d'educació. La missió de Càritas és acollir i acompanyar les persones, sobretot les més vulnerables, i enfocar tot aquest treball amb mirar que les persones no perdin la seva dignitat de persones i de recuperar aquelles que ho han perdut. Càritas té una força molt important i justament és el voluntariat i la presència que hi ha en el territori. Aquest és el gran fet diferencial que hi ha amb altres entitats del tercer sector. Comptant amb un voluntariat important, un voluntariat dedicat, un voluntariat molt conscient i també amb un equip de professionals de molta val. Les entitats socials hem tingut molt clar que una de les funcions o un dels pilars importants a l'hora de treballar en un territori és el treball en xarxa, ja sigui amb la mateixa administració o amb altres entitats socials que hi hagi en aquell territori, pel fet d'intentar d'una manera o altra de ser al màxim d'eficaços amb la feina que fem, no? D'anar complementant la feina que fem uns i altres. Gràcies al treball, com hem dit, de tanta gent en aquest temps, ens ha donat l'oportunitat o s'ha concretat en crear una base i un fonament perquè la nostra acció pugui donar respostes a les realitats canviants que tenim. I la prova més clara d'això ha estat aquests últims anys, amb aquesta crisi tan forta i amb aquestes situacions tan difícils, que hem tingut la capacitat de poder donar respostes i de ser actius en aquesta realitat.